Anem ja a l'Elx perquè el cas Pere Milla s'enquista després de 3 temporades en l'equip. El futbolista s'ha acomiadat de l'afició en les xarxes socials per a sorpresa del club. Cristian Bragarnik ja ho va dir i avui mateix el president Buitrago ens ho ha repetit. Pere Milla té una clàusula de renovació automàtica i ha de complir un any més de contracte. Ja cas Pere Milla, el màxim golejador de l'Elx, ha desfullat la margarida i ha decidit anar-se'n. S'ha acomiadat dels aficionats a través de les xarxes. En un extens comunicat assegura que no estarà a la temporada del centenari. Recalca que no té cap acord amb un altre club. El motiu del seu adeu no és econòmic, però per a ell els valors i les formes són importants. Deixa una porta oberta per a poder negociar amb el club. Pere Milla entén que queda lliure per a poder anar a un altre equip. La postura del club és ferma. El jugador pertany a l'Elx perquè té una clàusula de renovació automàtica. Nos sorprendió un poquito el comunicado ayer, que es bastante ambiguo, pero bueno, sabe que esto es su casa y en definitiva nosotros creemos que lógicamente tiene que seguir un año más con nosotros. El club diu que li ha oferit una millora i 3 anys de contracte. Nosotros estamos expectantes y esperando que se reincorpore o que fructifiquen lógicamente lo que es esa oferta que se le lanzó. La posició de Milla i de l'Elx és diferent. Cal esperar la determinació final del jugador si considera que ja està desvinculat del club. En aquest cas, com va dir Bragarnik, l'Elx defendrà els seus interessos.